El tramcamp i l'estació intermodal ja tenen data. Tots dos proposen un canvi substancial de la concepció que es té sobre la mobilitat pública al Camp de Tarragona, uns canvis que començarem a veure a partir del 2026, encara que tardarem a veure-ho completament implementat, és a dir, amb les connexions entre tots els grans nuclis del territori més pròxims a la costa. Aquest servei, però, ha d'estar implementat de manera correcta perquè tot plegat tingui sentit. Tal com apunta el doctor en geografia Aaron Gutiérrez, cal que aquest nou model de transport públic al Camp de Tarragona doni resposta a la demanda real que té la gent que hi viu i, per tant, cal que incideixi al màxim possible a l'interior de les ciutats. Però què és el que fa falta per donar resposta a tot plegat? Treure protagonisme al vehicle privat. Gutiérrez apunta que caldrà un canvi de mentalitat pel que fa a l'ús de les vies urbanes i interurbanes a banda de la mobilitat que es farà dins de les mateixes ciutats, a peu o amb bicicleta. Venim d'unes dècades en què el vehicle privat era l'autèntic privilegiat tant a les ciutats com a la mobilitat interurbana. Si volem canviar aquesta dinàmica, passa per inversions, però també per reduir els privilegis en termes d'ús de l'espai que li estem donant al vehicle privat. I, per tant, part de la quota modal que absorbirà el tramvia serà pel bon servei que estarà prestant, però també perquè, i així ha de ser, ocupa part del centre urbà i dels nostres carrers que ara li estem donant al cotxe. I, per tant, han de ser dos qüestions que una ajudi a l'altra. Gutiérrez també ha defensat que la primera fase que s'hagi licitat sigui la d'unir als municipis de la costa. Tal com apunta l'expert, és la zona del territori que més moviment de persones acumula al llarg de l'any i, per tant, on més urgeix aquest nou tramvia. També apunta a la necessitat que el futur tramvia i l'estació intermodal es complementin amb diferents modes de transport públic per garantir tant la mobilitat interna com l'externa del territori.